diputats, el parlamentari de Junts pel Sí. Moltes gràcies. Bon dia a tots, alcaldessa, companys, companyes. Agrair en primer terme la invitació per part del Beòlus, que està bastant avui aquí participar en aquest debat. És evident que el títol que ens planteja no deixa indiferent a ningú. És un títol doncs, que d'alguna manera indica doncs, que tenim un problema sobre la taula i doncs, que cal treballar-hi. Jo com a membre de Junts pel Sí participo de la comissió de Medi Ambient i en aquesta comissió es tracten molts temes mediambientals i a mi em van assignar o em van demanar que fes un seguiment del tema de canteres, del tema de qualitat de l'aire aquí en el camp de Tarragona, tema de, bueno, problemàtiques doncs, aquí de l'àmbit més de la demarcació. I us he dit que en pocs mesos han entrat moltes doncs, propostes de resolució en contra doncs, activitats de noves activitats de canteres de tot el territori, de tot Catalunya, i també doncs, mocions, preguntes parlamentàries sobre projectes que han presentat doncs, que estan en fase avançada de tramitació. Malauradament, el que jo us puc dir de la meva breu experiència dels darrers mesos és que el que us explicaré és vàlid no tan sols per l'àmbit de les canteres, sinó que penso que pot ser extensiu a altres problemàtiques que patim en el territori, en el conjunt del país o com a reptes de tota la societat, com podria ser la contaminació atmosfèrica, la gestió de residus, la gestió forestal, etc. Avui debatem un dels problemes mediambientals que se'ns planteja en el territori. Probablement no és dels reptes des del punt de vista del conjunt de societat més crítics, si mirem els reptes globals. Parlo de canvi climàtic, parlo doncs, de model energètic. O sigui, tenim sobre la taula grans reptes en el futur i s'ha de transformar tot el treball que hem fet fins ara, no? Perquè la pressió que tenim, no? com a planeta ens obliga a fer una modificació del comportament que hem tingut com a espècie en aquest planeta. Per tant, aquest debat, tot i que jo no m'estendré ara amb tota la crisi global del planeta ni la crisi ecològica que estem patint, penso que encaixa molt bé, com el conte ens explicava la regla del colibrí, és un element més que com a societat doncs, hem de ser capaços d'afrontar, de resoldre i no negar una evidència, doncs, com moltes vegades com s'ha denunciat, doncs, es procura fent aquest tipus d'activitats. A mi també em sap greu de vegades sentir polítics o alguns representants que parlen, doncs, refereixen a Catalunya com un país pobre en recursos naturals. Ells pensen bàsicament en petroli i gas. Jo no estic gens d'acord. Catalunya és un país molt ric a nivell de patrimoni natural, a nivell de patrimoni cultural, i penso que els polítics que ens han governat doncs no són prou conscients del patrimoni que tenim i que els nostres avantpassats l'han treballat, l'han cuidat i ens l'han deixat. Nosaltres l'haurem de gestionar durant una breu, no?, temporada de la nostra vida, i faríem bé, pensant en els que ens tindran al darrere, de ser capaços de deixar-ho com a mínim igual al mateix estat que ens hem trobat. La destrucció de la plana al camp de Tarragona per les infraestructures és un exemple més de la manca de planificació que com a territori no hem estat capaços de fer. És a dir, el que ens passa aquí, que tenim una autopista i una autovia en paral·lel, doncs això en altres territoris del país no passa. La societat allà, doncs, per les raons que siguin, es mobilitza, passa el mateix amb línies elèctriques, ens passa. Per tant, no és un problema llarg, tenim molts més problemes, però hauríem de prendre consciència també de la visió global, i penso que els polítics actualment no tenen aquesta visió, ells no consideren que estem
fent malbé el territori, que és la meva opinió personal, no els veig excessivament preocupats per tots aquests reptes que tenim a la, sobre la taula, i seguim actuant com una societat altament depredadora dels recursos, del medi, i com si fóssim nòmades, és a dir, que estiguéssim aquí i demà doncs poguéssim anar a viure 50 quilòmetres més amunt, actuar de la mateixa manera i pretendre que el planeta és infinit. En relació a les extractives, la llei de mines i la Direcció General de Mines, en la seva, com a entitat que tramita aquest tipus d'activitat inicialment, recull clarament i accepta i reconeix que l'activitat minera pot ocasionar un impacte ambiental notable magnitud. És a dir, que l'administració reconeix que en funció de com s'actuï, doncs, és una activitat complexa des del punt de vista mediambiental. No entraré en detalls, però doncs, ja s'ha explicat també, però la declaració d'impacte ambiental i l'estudi d'impacte ambiental i els plans de restauració són les eines que l'administració imposa o una demana, exigeix a les empreses, teòricament, perquè les coses es facin bé. Bé, jo us he de dir, la meva impressió és que això és la teoria. La teoria està ben pensada, però la pràctica és el que fa que tinguem els problemes que tinguem. També hem de tenir en compte que la llei de mines és una llei de l'any 73, és una llei molt antiga, podríem dir que juntament amb la llei de caça són les dues últimes lleis predemocràtiques, és a dir, són lleis que venen d'una altra època, d'una altra manera de pensar, la societat era diferent, el context del territori també era diferent. Per tant, tenim un element que pensem que més hauria d'avançar des del punt de vista legislatiu, perquè són lleis doncs, que tot i que s'han anat, evidentment, amb les competències que té la Generalitat per Estatut, amb tota la protecció del medi ambient, s'han anat complementant, però que d'arrel, o sigui, l'arrel del que és l'activitat minera, perquè és una llei que és molt antiga. En el camp de Tarragona tenim molta activitat extractiva, Ridoc Halls, potser és el cas paradigmàtic, tenim el camp amb 5 canteres, el Priorat amb 1, la Conca de Barberà amb 3, Tarragonès amb 3 canteres, Baix Penedès amb 10 canteres i Baix Camp amb 31. 31 canteres. Això ja els números ens diuen que tenim una comarca amb una alta concentració d'activitat minera, i aquí caldria sumar-hi totes les activitats il·legals que n'hi ha bastantes. Jo no faria responsable el gremi de tota l'activitat il·legal, perquè moltes activitats no estan agremiades, i també doncs, hi ha moltes extractives que en diuen l'obra civil, l'obra pública, en diuen préstecs de sol, em sembla que és quan fan una autovia, doncs, si els fa falta terra per Contalú, doncs compren una parcel·la que està al costat. Això a l'autopista 7 es veu, si aneu per l'autopista i no veiem forats, doncs que en l'època que es va fer l'autopista s'agafava terra del costat per poder fer els talusos i després queden tal qual. Jo durant aquests mesos hem fet visites també a la part de canteres, també visites d'aquests préstecs de terra, i és un drama perquè procuren ubicar-los en espais on no siguin molt vistosos, però hi són. I a mi també m'agradaria traslladar-vos que, parlant amb altres territoris, també amb gent del sector, d'alguna manera arribes a la conclusió que a Tarragona les coses són una mica diferents i a pitjor. És a dir, aquestes activitats, quan es fan en altres regions del país, doncs hi ha més sensibilització de la societat, i normalment s'actua d'una manera més cautelosa, s'actua amb més cura. Per tant, Tarragona, en aquest sentit, penso que és un mal exemple de com es poden fer les coses malament, tant en projectes nous que són dubtosos,
que ens sorprèn que puguin tirar endavant pels llocs on són ubicats, de gran doncs, valor natural, cultural i també simbòlic per tot el que és el territori. La mala gestió d'alguna segona fase, doncs, creiem que és un mal exemple per com s'executen moltes d'aquestes canteres, tenim moltes de canteres que es pinten de color verd, al cap d'uns anys es descoloreix i ara, doncs, no, ara més de pintar-ho, doncs, farem cosa que farem llicències perquè farem altres tipus doncs, d'explotació, perquè si d'aquí 30 anys ho restaurarem d'una altra manera. És a dir, penso que el sector tampoc no es pot sentir orgullós de com s'ha executat, no em refereixo a tots, evidentment, però de forma genèrica com s'executen aquest tipus de projectes. I finalment, en l'etapa final d'aquests projectes, perquè haurien de ser projectes amb una durada limitada, en molts casos, des del punt de vista vital, pot representar conviure en una cantera tota la vida, perquè són ja per mesos de 25, 30, o fins i tot legalment fins a esgotament de recurs, que no sabem massa bé tampoc què vol dir això, pot representar per una persona doncs, conviure per uns ciutadans conviure tota la vida amb una activitat d'aquest tipus. A mi, la crítica que vull fer és va orientada a l'administració. És a dir, jo penso que els sectors econòmics al final s'adapten al que l'administració demana, i si les coses no es fan bé, per mi l'únic i el principal responsable és l'administració pública, que són els que nosaltres paguem amb els nostres impostos i han de vetllar perquè les coses es facin bé. Des de punt de... Jo no sóc anti-tot, no sóc anti-activitat econòmica, jo sóc conscient de que doncs, en el cas dels àrids, doncs, ha d'haver-hi activitat d'àrids. Ara, això no vol dir que els projectes doncs, siguin revisats des d'un punt de vista tècnic i aquí l'actuació política tingui doncs, un paper entre cometes irrellevant, perquè estem parlant de decisions que si tenim taules en el territori d'urbanisme, tenim doncs, ponències ambientals, tenim diputacions, com es deia, que tenim ajuntaments, consells comarcals, doncs, i tenim molts tècnics i gent molt preparada. Penso que la principal responsabilitat de valorar els projectes, prendre les decisions de com s'han de gestionar, el seguiment... Jo penso que tenim gent preparada dins de l'administració perquè això es faci i es faci bé, però malauradament qui acaba prenent les decisions o les decisions més importants doncs acaben sent polítics, i aquí doncs, els vincles que pugui haver-hi amb alguns càrrecs públics en benefici d'empreses privades doncs, ens pot donar resultats que no són d'interès general sinó que són d'interès particular. En el territori, jo sincerament no entenc que tinguem plans directors urbanístics, POMs, comissions d'urbanismes, i tu com a ciutadà no et puguis tenir una visió de quina és la previsió de planificació d'infraestructures, d'on poden haver-hi o no activitat minera, etc. És a dir, paguem molts funcionaris, molts d'ells, com s'ha dit, porten molts anys en l'administració, i penso que ells han de vetllar i han de planificar, tenen el temps, estan alliberats per treballar per nosaltres, tenen el temps, tenen els diners, tenen els recursos perquè facin aquests deures pel bé comú, per l'interès general, i nosaltres doncs, poder participar obertament en tots aquests processos de presa de decisió si considerem que doncs, no ho estan fent bé. Fer malament les coses té un cost d'oportunitat, és a dir, fer una cantera, fer una agressió a l'entorn, al medi, té un cost d'oportunitat pel que t'impedeix fer. És a dir, fer una cosa moltes vegades implica que no podràs fer una altra cosa. Fer canteres a l'entrada de la porta del Priorat doncs vol dir que estàs condicionant potser el reconeixement del Priorat com a comarca per part de l'UNESCO o doncs, poder tenir un model diferent de desenvolupament. Per tant,
és important que també això es valori, que es tingui en compte. No és l'activitat en si, sinó que aquella activitat pot impedir en el futur pel seu impacte, per la seva durada, per la seva magnitud com a societat. I jo comparteixo que són decisions que no s'haurien de deixar en mans d'un sol alcalde o alcaldessa, sinó que són debats que haurien de poder ser transparents, oberts, i la societat penso que és prou madura avui en dia, perquè no ens, que de vegades dona la sensació que ens tractem com immadurs o com que no estem preparats per afrontar alguns tipus de debat. Penso que la societat és prou madura com per poder plantejar un projecte, poder-lo debatre, poder-lo discutir, i probablement al final doncs, tots tenim visions diferents de com s'haurien de fer les coses, però el que no ens agrada, i no ens agrada de cap manera, és que algú prengui una decisió per nosaltres i que ningú hagi pogut opinar, i que més que creiem que aquelles decisions al final responen a interessos molt, molt, molt particulars. Tota aquesta crítica la podríem extendre doncs, al model turístic, a la gestió hospitalària del territori, a l'energia, etc. Bé, jo comparteixo el que s'ha dit. I Catalunya, jo penso que no planifica, o sigui, jo penso que Catalunya tramita expedients. Penso que l'administració els darrers anys, malauradament, ha fet una feina de tramitació, però no ha fet una feina de planificació. Si mireu qui forma part de les taules ambientals, no? de les ponències o de les preses decisions de les declaracions d'impacte ambiental, la major part de persones que formen aquests grups de treball són polítics. I això doncs, comporta que les dinàmiques de les preses de decisions que no basculen molt cap a la decisió doncs, d'un interès d'un alcalde, d'un territori molt concret, i no hi ha la visió, doncs, de, com he dit, tècnica, que jo penso que hauria de ser la principal. Fins i tot l'accés a la informació, jo com a diputat, que he demanat informes, he fet consultes, doncs és molt difícil que accedir-hi. L'administració és un entramat bastant complex, en aquest cas la tramitació d'expedients, doncs hi ha dos grans departaments que es van passar amb la pilota els uns als altres, i Mines i Qualitat Ambiental. Després arribes a les delegacions territorials i encara s'embolica més, i si finalment doncs, vas seguint el fil, acabes al municipi i tornes a començar perquè el municipi diu que això és una decisió que ve des de l'alt. Per tant, jo també he de dir que fins i tot, és a dir, un diputat, no és perquè, però que tens via directa, en el nostre cas, doncs, el govern, doncs m'ha costat accedir a la informació, i jo també vull d'alguna manera doncs, denunciar-ho, perquè penso que hauria de ser totalment transparent. És a dir, si ens omplim la boca de la transparència, no pot ser que per accedir a un expedient doncs, triguis una setmana, o és una cosa fàcil i ràpida per qualsevol ciutadà, no tan sols per representants temporals dels ciutadans. Bé, no em vull extendre perquè estic entrant molt potser en detall, però jo que durant aquests mesos he detectat bastantes irregularitats o punts febles dels processos d'autorització des del punt de vista genèric, no de cap projecte en concret, perquè els dos casos que se'ns han explicat jo he conegut també doncs, en altres àmbits del territori i són molt semblants. També hi ha moltes mancances en l'execució dels projectes i també en els casos de tancament de projectes, perquè pràcticament doncs, no hi ha restauracions fetes en el nostre territori, com us he dit. Per tant, la ciutadania té la percepció que l'administració està al servei de les empreses i no del ciutadà. I això és una percepció que doncs, en molts casos, parlant amb molta gent, arribes a aquesta conclusió.
quan trasllades aquest missatge al govern o trasllades aquest missatge a diferents responsables de diferents departaments, la visió és una mica, una mica no, és molt a la defensiva. És a dir, no s'accepta que les coses poden haver fet malament, no s'accepta una visió més autocrítica, no sé per quina raó, és a dir, si ja pesa molt el fet d'haver estat en el govern més anys o menys anys, però aquí no parlo de cap partit polític en concret, parlo de forma general. I per tant, a mi això em genera una mica, em genera preocupació, perquè és a dir, davant de tanta gent insatisfeta, que l'administració actuï tranquil·lament, digui que s'ha fet tot bé, que tot es fa conforme a la llei i no vulgui anar més enllà en el debat, doncs genera una mica de sensació d'impotència, de preocupació, i t'agradaria veure una actitud molt més proactiva d'aquelles persones que nosaltres paguem perquè treballin pel bé comú i per l'interès general. En els propers anys, les tensions en aquest sector i en d'altres, perquè la crisi ecològica que ens ve a sobre farà que això cada vegada vagi més, farà que aquest debat no vagi a menys, aquest debat anirà a més. Per tant, penso que una actitud proactiva dels polítics, de les administracions més problemàtiques com la que avui tractem, seria molt més útil per tota la ciutadania. L'administració ens parlen, no, de fer les coses diferent, de la transparència, de més democràcia, en el cas del vincle regulador-regulat, que en el nostre país no som excepció respecte al que hagi pogut passar a la resta de l'estat espanyol, aquí tenim molta feina a fer. El cas que es comentava de Lleida eren 500.000 euros, no 50.000 euros, però clar, davant de casos... estem parlant, doncs, de casos que hi ha moltes evidències de que hi ha hagut uns vincles que no haurien de ser-hi, entre regulador i regulat. Per tant, tenim molta feina per davant. A mi també m'agradaria, doncs, penso que hem de ser optimistes, penso que els que estem aquí no ens hem de convèncer del que ens agradaria, perquè segurament estem tots conscienciats, però que tenim per davant molta feina. I el que sí que penso que s'hauria de revisar és que les declaracions d'impacte ambiental haurien de tenir una visió molt més holística, o sigui, molt més àmplia. L'interès general moltes vegades no s'analitza, i el que comentàvem aquí, no? És a dir, una cantera sí, però per què? És a dir, la societat realment necessita una cantera per vendre material, si és així, no? En un altre país, o si és un recurs tan escàs i tan valuós, val la pena, doncs, que ho mantinguem com a país. Aquest debat moltes vegades s'obvia. La durada de les explotacions penso que tampoc no s'ha tingut en compte, perquè estem parlant d'activitats molt... no és aguantar una obra d'un veí o aguantar una obra d'una cartera que poden ser un any, dos anys. Estem parlant d'activitats que poden durar tota una vida. Sobre tota la política de restauració, jo no puc opinar perquè no he vist cap de restaurada, que té acabada, completament restaurada. Poso, tinc dubtes de que aquí a Tarragona, doncs, això sigui una eina que a la pràctica ens satisfaci. El tamany també d'aquestes explotacions penso que també s'hauria de tenir en compte, no és el mateix una cantera de 2 hectàrees que una cantera de 15 o 20. I el tema de les garanties, jo també faria èmfasi en que, perquè sé que l'administració, amb la visió de les restauracions integrades, que es parla molt ara de les canteres, doncs l'objectiu és anar reduint garanties, i jo penso que si el sector fa la feina ben feta, doncs potser sí que aquest model pot ser un model útil. Jo tampoc no soc expert en l'àmbit,
però que de forma d'entrada, és a dir, no mereix la confiança, o sigui, el sector penso que no l'ha demostrat, no han estat exemplars, per tant no sé per què s'ha de donar confiança a un sector que fins al moment no ha estat capaç de fer restauracions dels projectes que ha dut a terme en el territori. Per tant, jo penso que també l'administració aquí hauria de ser cautelosa a l'hora de canviar aquest model de garanties. Cal també una reforma de les institucions per fer-les efectives als problemes mediambientals, a molts altres problemes, però als mediambientals també. O sigui, com he dit, repeteixo, els polítics no poden prendre totes les decisions quan tenim estructures doncs, de funcionaris experts en polítiques ambientals, i per tant se'ls ha d'escoltar. I quan parles amb ells directament, moltes vegades doncs, et traslladen aquesta impotència de dir nosaltres ho veiem igual, però la decisió s'acaba prenent més amunt. Per tant, tenim una eina també, no és, tot i que la llei és molt antiga, hi ha una llei i s'ha de complir, i aquesta llei a més es pot revisar per fer-la doncs, més actual. També és molt important la tasca que es fa des del punt de vista de l'educació, perquè al final doncs, la societat ha d'anar entrant i coneguent la complexitat dels nostres ecosistemes. S'ha fet, per exemple, no? molta feina en educar sobre els riscos del consum del tabac, i moltes vegades doncs, aquest mateix esforç no es fa en altres àmbits que també és important que la societat prengui consciència. I finalment, també penso que s'hauria d'exigir a tots els partits polítics, no sols els partits que tradicionalment han fet bandera de la protecció del medi ambient, penso que s'hauria d'exigir a tots els partits polítics que tinguin una major sensibilitat envers el medi ambient i que no sigui una sensibilització de propaganda electoral o de programa electoral, sinó que sigui real, que els càrrecs públics dels partits polítics doncs estiguin formats i que siguin sensibles a la problemàtica ambiental. Des de la Comissió de Medi Ambient s'està treballant aquests mesos, sabeu que és una legislatura molt, molt breu, però també us he de dir que en l'àmbit de les pedreres doncs seguirem treballant, i a la vostra disposició per qualsevol cosa o dubte que pugui quedar pendent. Gràcies.